De fet, avui Podem i Guanyem han presentat una nova querella davant del jutge Ruz de l'Audiència Nacional que ja investiga Jordi Pujol Ferrusola. El que demanen és que s'investigui tota la família i un possible entramat d'empreses. Com a fiscal anticorrupció, Carlos Jiménez Villarejo ja va intentar fa anys processar Jordi Pujol, però no se'n va sortir. Ara ho prova un altre cop. Aquest matí, a l'Audiència Nacional, el jutjat que porta Pablo Ruz s'ha presentat una querella criminal contra tota la família Pujol i també alguns dels seus socis. És una querella impulsada per Podem i Guanyem Barcelona, que té el suport d'Iniciativa Esquerra Unida, la Federació d'Associacions de Veïns i altres moviments socials. La CUP i altres entitats estudien sumar-s'hi. No hay precedentes en la historia de Europa de que un delincuente haya gobernado un país, en este caso Cataluña, durante 24 años o 23, y no he dicho presunto delincuente, porque él lo ha confesado. Es tracta d'una llarga querella de 40 folis i molta documentació, on es detalla un entramat de més de 50 empreses dels fills de Pujol durant els anys que va ser president i que demostren, segons els querellants, que el cas Pujol no té res de personal i abasta tot Espanya. El cas Pujol és un cas estructural, és un cas de corrupció estructural, és un cas de corrupció del sistema de partits hegemònics que tenim en aquest país des de la transició. És un cas, per tant, que afecta no només també a Convergència, sinó al mateix Partit Popular i al Partit Socialista. Els querellants han acusat fiscals i jutges d'actuar de manera tèbia en casos de corrupció i també hi ha hagut acusacions de silenci contra l'agència tributària. A la querella s'acusa a la família Pujol de tràfic d'influències, blanqueig de capitals, suborn, prevaricació, falsetat de document públic, uns delictes que el jutge Ruz podria afegir a la seva investigació per frau fiscal. En aquest cas, la jutge andorrana no tindria cap entrebanc per facilitar les dades bancàries que demanava Ruz.